Aquest és un acte molt important. Són 50 anys per poder fer un balanç de la feina feta, de reflexionar sobre el moment present i els reptes de futur. Doncs dir-vos que, per al CIEMEN, amb societats plurals i diverses com la catalana, cal teixir cada dia el projecte nacional que faci de la seva diversitat interna la seva força. Ho repeteixo, que faci la seva força de la diversitat interna. El català com a llengua no hauria mantingut la força que té sense la capacitat d'aprenentatge de les persones que han vingut i se l'han fet seva. L'alliberament de les nacions sense estat cal que condueixi a societats més democràtiques i amb una major plenitud de drets individuals i col·lectius pel conjunt de la seva ciutadania sense exclusions. Cal sentir l'orgull de tot el que hem aconseguit com a societat civil organitzada. Sense la mobilització popular, sense les mobilitzacions de la ciutadania, per descomptat no hauria estat possible l'1 d'octubre. As nosas demandas pasan porque as palabras liberdade, xustiza ou democracia dimitan da impostura e recuperen o seu sentido verdadeiro. Si vamos juntos seremos más fuertes y si somos más fuertes llegaremos antes. Que no ens cansarem, que aquí estem, que tenim moltes coses per assolir i aquí seguim fins a la llibertat.